Benvinguts a l'últim Matriculats, almenys d'aquesta temporada. Avui pugem a examen amb la Rosa. Ai, la mare del Tano. Aquí, tercera, Rosa. I, quan puguem, posar-nos a la dreta. Pues ja està, ja estem a la dreta. Sí, però més a la dreta no cal, Rosa? També ens examinarem amb una alumna nova de l'autoescola Positiva. Y si todo se pone chungo, sonríe. No sabia què posar-me i m'he posat un somriure ben gran per conduir. Pujarem al teòric amb la sexòloga Daniela Blume, amb qui tindrem un orgasme al volant. Va, no passa res. És una mica com el sexe, també, no? Ens retrobarem amb el Pol i el seu pare, el Tomàs Molina. Molt apretat a la dreta! Vigila! Ai, tu mira endavant. Tercera, vas a nen. I agafarem la moto amb la Sofia per anar a veure l'àvia i el David. Ja lo tenim. Toma. Hola, ¿qué tal? Pero yo te digo ahora que no debes subir en la moto. Matriculats. Comencem amb la sexòloga i locutora de ràdio Daniela Blume, que avui s'estrena portant un cotxe. Bé, almenys de forma legal. Hola, Ei, què tal? què tal? Vaja, Daniela, la veritat? Sí. Tu? Ferran, Encantada. avui et torturaré un rato al cotxe. Oh, jo, tu. Sí. Has conduït mai, Daniela? Aviam, jo he tingut moto, però amb cotxe no sé què passarà, val? No sé què passarà. Jo no sé res, I no m'agrada seguir normes. Tranquil·la, que aquesta autoescola és poc ortodoxa. Hi ha una dona salvatge dins meu que diu salta-te-les totes. Les de circulació val més que no te les saltis, Faré la típica pregunta que fa tothom. Ja has conduït algo? Sí. Que sigui il·legal per aquí, per allà, un pàrquing, un polígono... Per aquí, per allà. Va, Sí, perquè conduir sense carnet és il·legal. Aviam, tothom ha conduït, no?, amb el seu pare abans de tenir el carnet, o amb algun amic. No ho sé. Va. No, jo no. Va. Joder, m'encanta. I m'encanta el 44, també. Número maestro. Sí? Múltiple d'11, clar. Sí, és clar. Saps que estic preparat esperant-hi a tu. No sabia que també fossis matemàtica. Els números tenen més de 2 dimensions. Els números donen molta informació. Tot està fet de números. Sobretot quan ets autònom. Molt bé, mirem aquí. I no pensis en el volant. Tu només mira lluny. Xafa l'embrague i hem de deixar passar estos pájaros. Vinga, nanos, a veure... No me gusta ninguno. Pues amb ells sí que els agradarà. No, Tu perquè t'han no. mirat tots. Què dius? Si està bé a la trasera encara t'ha el coll tort. L'únic que m'agrada menys és frenar. Bueno, però tard tu has de frenar perquè si no... No, sí. Tots són com metàfores de la vida, no? Conduir és una metàfora de la vida. Acabo de donar-me compte. Sexòloga, locutora, matemàtica i ara filòsofa. I a més saps que un conduir realment com és? Clar. Clarament. Soc molt espontània, el meu cos em va molt ràpid, em costa frenar. Ara te la vaig xafar. Frenem suau, no passa res. Em costa frenar. Ja s'ha notat, el crit. Així. Finet. O sigui, no em costa frenar si vaig més a poc. Embrague fons. Va, no passa res. Bueno, no ho sé, no podria. Haig de conduir una altra vegada per entendre-ho. No deu ser que et costa frenar per aquestes sabates de plataforma que portes? Què? El pròxim dia portaré bambes. No sé per què, però no et crec. Estar en moviment em manté en el present, saps? I és molt important estar en el present. Perquè fer coses amb les mans em manté en el present. I conduir al final és fer coses amb... Quin rotllo que li estàs fotent al pobre Ferran. Bueno, jo és que sóc una filòsofa infiltrada en aquesta carcassa. Ja ho veig, ja. Iuhu! Se t'ha fet llarg? No, supercurt. Quant de rato m'ha estat? Pues hauríem estat una hora. Què dius? Sí. Què va? Que sí. El profe no se li ha fet tan curt. Què, com t'has vist? Molt bé, no? Per ser el primer dia, força bé. El meu destí és aprovar absolutament. Mira, ja tenen un comiat personalitzat i tot. Després veurem la Daniela Blume a l'examen teòric de conduir. Ara seguirem l'Emma i la seva alumna, la Rosa, a qui més tard veurem pujar al pràctic. Hola, Rosa. Carinyo. Com estàs? Què tal? És el primer cop que la Rosa surt de l'entorn on habitualment fem la pràctica. Avui el que passa és que canviarem el paisatge. Sí. Ens n'anem a fer classe cap a un altre entorn. Què tal amb la profe? Té una paciència amb mi que, déu-n'hi-do, perquè moltes vegades freno de cop. Diu, mare meva, te'n passaràs el parabrises. Sí, retrovisors bé, Rosa? Sí, perfecte. Segur? No veig res amb això. Va, no, Rosa, això és per si algú porta llargues darrere teu. Veus o no hi veus? No. Mou-lo sense por.
Ara, però està fosc. Deu ser que no el netegen. Perquè tens el sostre. Baixa't a la vall, Rosa. Ara tampoc? No, mira, negra. Es veu això? Ah, Rosa! Espera un moment, que se'ns ha quedat la safata aixecada. Uf, mare meva. Anda, que no. Comença bé. Ja hi som, no l'enfoca bé, no l'enfoca bé. Digo, calla, que s'ha fet de nit i no m'he donat compte. Ai, la mare del Déu. Vinga, Déu us agafi confessats. Respirar. Sí. Si en algun moment deixo de respirar... Jo t'aviso, si no, després si faig alguna cosa. Al pont ja l'estem passant. Sí, mare meva, Veus? això feia una miqueta de... I ara què? Ara què? Seguim? Anirem a la dreta. Tenim vermell. On està el vermell? On està? Ah, vale. Aquí, davant. Ai, mare meva, de Déu senyor. Ai, li ha canviat la veu. Quin ensurt, ja em creia que estava posseïda. Ai, mare meva, de Déu senyor. O potser és que ha inhalat heli. Fixa't, hi ha un pas a vianants. Treu gas. Per què? Perquè de la dreta tenim cotxes estacionats que no hi veiem. Que no hi veiem, Vale? vale. I no m'has de mirar, Rosa, quan et parlo. Ni aixecar les mans del volant. Ets molt guapa, no puc resistir-me. Però sí, m'agrada mirar la gent quan me'n parla. I si et parla un passatger de darrere, no giraràs el cap 180 graus, no? Gira una miqueta més, marca sortida. Gira. Oh, ai, Rosa, t'han faltat peus, mans, ulls. La Rosa té com una mena d'instint que en el moment que es posa nerviosa te'n deixa accelerar. Ai, tant, aquest és el meu nom, Rosa Fittipaldi. Per cert, Emma, ja t'has fet l'assegurança de vida? Ah, sí, totalment. Ja m'he pujat l'import i tot, perquè l'anar amb la Rosa... Això què és, dreta o esquerra? Vale, posa ja marxa enrere. Embrague a fons, esquerra, avall i endavant. Ui, se'ns ha posat un. Ai, Déu meu! Esclar, com que hem trigat tant... És tanta informació que a vegades dic... que no sé. No passa res, busquem un altre aparcament. Embrague. S'ha calat. I anem deixant. Si veiem que agafa molta velocitat, ves-lo frenant. Exacte, molt bé, Rosa, molt bé. Cap on movem el cotxe, ara? Cap a la dreta una altra vegada, no? Vale, pues ja està. En sèrio? He aparcat més ràpid que molta gent que jo conec, La sensació que tu has tingut de dir ui, no arribo, Emma, no arribo, és normal. Com ha anat la pràctica? Bueno, avui ha sigut un extra, bastant extra per la Rosa. Suat, però la mar de bé, m'ho he passat. I tranquil·la. Que sí, tranquil·leta. Apa, adeu, Rosa Fittipaldi. Et veiem després a l'examen pràctic. Ara anem cap al sot del migdia. Si ens deixa passar el vigilant, esclar. Bon dia, Josep. Bon dia. Quina cosa de busques? El Requena. Requena. Mira, ara mateix aquí tenim a l'Àlex. Sí. És una escola molt sèria, molt familiar. I a part tenen un lema que a mi m'encanta, que és el del somriure. Sí, ja el coneixem. Somriu conduint. Però en un embús a l'autopista és difícil somriure. Ens deixes passar, ja? Vale, que vagi bé, Adéu, Josep. Aquí estem, al sot del migdia, Vital, aquí tenim l'Àlex. preparats per l'examen, a per totes. Com es diu l'alumne que fa l'examen? La meva alumna es Melania. Ya está, Melania. Vale, ya está. Al final estamos aquí. ¿Has visto o no? Sí. El camino ha sido bonito, lo hemos disfrutado Va, un me lo montón. pasa muy bien. Hola, Melania, com estàs? Doncs molt bé, m'he aixecat una miqueta nerviosa, però ara mateix ja animada i a tope. Millor, perquè si el profe et veu negativa... Y si todo se pone chungo, sonríe. No sabia què posar-me i m'he posat un somriure ben gran per conduir. Doncs et queda molt bé. I és que nosaltres basem tot amb el positivisme, amb el somriure i en el anar cap endavant sempre. Vaja, que ets el Mr. Wonderful de les autoescoles. Y que pase lo que pase, lo importante ya lo hemos hecho, Melania, ya lo sabes. Ara ja sé conducir. Le he perdido el miedo, todo. Eso es. ¿Sabes? Per què te'l vols treure, el carnet? Tinc el meu marit amb una malaltia molt greu, amb càncer d'ossos, que no pot conduir, i al tenir els nens, doncs, sí o sí, ja me l'he de treure, perquè ells fan extraescolars, els hem de portar al col·le, la compra, els estius... Hola, buenos días. Bon dia. Muy bien. Hola. Ja és aquí l'Àngel, l'examinador. Pues aquí tenemos a Melania. Primera vegada? Primera vegada, sí. Sempre l'he tingut molta por. Soc la típica que quan passen els camions giro el cos, apreto els pedals, sempre estic dient ui, que venen, que molta por, sempre. Com comprovaria el nivell de l'oli? Sempre primer ha d'estar el motor fred. Com pot ser que l'examinador encara no sàpiga comprovar el nivell de l'oli? Sempre li han d'explicar als alumnes. El seu punt feble, potser, no el té. Sí, això ho veurem ara. Vamos, vinga, vamos. Som-hi! A veure si la Melania és capaç de provar la primera.
o no? Tenim un pas de vianants. Compte amb l'autocar. Ens hem parat al mig del pas de vianants. Vigila l'extra. Aviam la incorporació. Ai, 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 que ens menjarem la barrera. Tenim un vehicle davant, Au, ja arribem al sot del migdia. A veure si la Melània és apta o no. A veure, recordis sempre que s'hagi de tenir. No fer-lo sobre els passos de peatons. Vaja, es veu que sí que té algun punt feble. Recordi que ha d'observar amb antelació suficient. Doncs això és tot. Però tampoc gaires. El resultat és apte. Sí, no cregui ni faci res perquè ja és gent Felicitats, Melània! Doncs era ja repte meu i per ell. Per mala sort li han dit que no podrà tornar a conduir, però té la seva dona al costat, que ara el portarà i li farà tot. Si ja té cotxe? No. Això és estrany, perquè la gent acostuma a tenir el cotxe abans del carnet. No, em va regalar un cotxe al meu marit. Però primer faré servir un de segona mà. No, això està bé. Clar, home, soc conscient. He currat les columnes del pàrquing, per començar. Es que me ha dicho que no grite, pero ahora sí que grito. Apa, la selfie de després de provar. Jo també hi vull sortir. Ah, no, que només sóc una veu en off. Bé, almenys etiqueteu-me. Marius, Sí. tengo el placer de ser el primero en decirte que tu mujer es apta. L'amor, quan t'apareix la persona, doncs això és un regal de la vida i s'ha d'aprofitar i viure cada dia. Marius! Ya, no ploris, ¿eh? Uy, ¿voy a llorar yo? No. Cariño, te voy a llevar. Sí. Y tú, y tú, y tú. Yo también. Sí. I cava. I cava, que avui ja no conduiré més. Ya no venimos arriba, ¿no? Adiós, t'estimo, tio. Adéu. Ara me'n vaig a l'hospital, doncs. Pues molt No bé. llores. Perquè ha sigut molt emocionant, la veritat, ha sigut una història molt xula. I quan fas l'autoescola positiva t'acabes convertint a la teva família, s'han convertit en amics. Ara em tens que portar a mi, amb el teu cotxe, sense doble comandament, i gaudint els dos d'anar... Anem a menjar, anem a fer una calçotada. I tant, però abans, per celebrar-ho, cantem l'himne dels requeneros, no? Eres una requenera, somos requeneros y raperos. Potser s'ha de polir una mica la lletra. L'enhorabona, requenera. Ara ens retrobem amb el Tomàs Molina i el seu fill, el Pol, que es va treure el carnet amb la meitat d'intents que son pare. Ha aprovat a la tercera. M'ha superat. No, estic content, home, estic content. Ta-tan! Li deixaràs el cotxe? Una volteta li deixaré, però després, en general, no. No te'n sortiràs, Per què? Perquè no arrencarà, ja ho veuràs. Sí que arrencarà. Prova. Has de tenir l'aura dels escollits. Ho has de fer-ho com amb solvència. Si t'hi repenses, el cotxe no acaba de fer cas. A veure si amb les claus sí que s'obre. Ja està. Engega, nen, que fa calor. Però digui com s'engega. Apreta el botó, té un botó això. Però apreta, m'estic agobiant, Ai, que ja t'has espatllat el cotxe, Tomàs. Ja tenim alguna cosa. Som-hi, ja tenim el Tomàs Molina i el Mini Molina dins del cotxe. Ara, a patrullar per Badalona amb el Molina Mòbil. És un cotxe que va molt suau, no? Oberta la cantonada, Aquesta és una cantonada molt difícil, aquesta. Com pateix pel cotxe el Tomàs? Jo m'he posat a suar i tot, Doncs prepara't perquè acabem de començar. Ens obrirem una mica més al pròxim gir, vale? Si em ratlles aquest cotxe et mato, Tocaràs un bordillo. No estic Com es diu d'acord. bordillo? O vorera. Vorera. Ai, estàs molt arrambat. No és veritat que estigui rambat. És que veig aquest arbre que se'm vol menjar. Bueno, que vols que et digui? Estàs molt a prop, Pol. Que no Tira estic més a molt a l'esquerra. prop. Ara. El Tomàs té tanta por que se li faci malbé el cotxe que està fora de si. M'estic aterroritzant tant. Vas molt apretat a la dreta! Posa't des a l'esquerra, que estàs trepitjant els No xirimbolos! estic trepitjant els xirimbolos, si els estigués trepitjant ho notaríem. Mira el cotxe de davant. Mira com vas tu. Vas molt més a la dreta del que hauries. Discrepo. Què és aquest soroll? L'alarma del Molina Mòbil?
Ah, és la finestra que baixa. A veure si l'has fet amb el B, Pol. Estic a la mateixa alçada que l'altre. Podria estar més a l'esquerra, però aquest està al mateix... Està tant a la dreta com jo. No per res. No és veritat. Sí que és veritat. Mira, trobo el cap. No és veritat. Trobo el cap. M'he parat darrere el cotxe, m'ha dit, mira, vas molt més per la dreta, trec el cap, i és que les rodes estaven a la mateixa alçada. És veritat o no? No. Home, tenim la roda a la mateixa alçada. Però més ara perquè ja t'has posat una mica a l'esquerra. Però si estic parat. Oh, quina tensió, m'estic fent com... Per favor, com estic no estic anant molt per la dreta. Mira, estic aprimant i tot, distància de separació. Mira-la, va, treu el braç. Home, sí, si treus tot el cos, clar que tocaràs el cotxe. Heu de treure tot el cos per tocar el cotxe, per tant, jo crec que anava bé. Però anava molt a la dreta. Vigila! Ai, tu mira endavant. Aquí hi ha rotondes, xaval? O sigui, ara veuràs tu. Vaja, mentre no salti el semàfor, tot bé. No està mal, no condueixes malament. Excepte perquè vaig molt per la dreta. Vas molt per... Ara vas bé, veus que no vas bé? O perquè és més ample el carrer, tu vas... Què, Pol? Trobes a faltar l'Urbà i el seu tai chi? A veure, l'Urbà sempre ajuda més, perquè et diu que fas malament. El papa... Bueno... I ara la pròxima que puguis a la dreta, timarem a la dreta. Aquí pots posar tercera, nano. Ja ho sé, te l'acabo de posar, però si m'has vist posar-la. Ara, fa primera, segona, i llavors la tercera és com si fos sisena, saps què vull dir? És com, oh, he posat tercera, tercera. En tercera vas a nen. Mira, això és el camp del Badalona. Mira que maco el camp del Badalona. No puc mirar el camp del Badalona, hi ha un pas de zebra. Nou, Loco. Molt maco. Bueno, aquí sí que pots, perquè... No puc aquí? No puc, Tomàs, és o menys vàlid. I menys si ens han de gravar com aparquem en un de sols de menys vàlid. Això tens... Per favor! Mira, tota la raó. Com l'has vist, el Molina Júnior? Ha fet bé, M'ha sorprès i tot, Sí, no m'he saltat cap semàfor. Hem estat a punt d'aparcar en una plaça menys vàlids, però no ho hem fet, perquè no s'ha de fer. Si ho ha fet tan bé, per què paties tant? És que m'estimo molt el cotxe aquest, també ell també, Però és que aquest cotxe... Per si de cas, no et preguntaré si estimes més el cotxe que el fill. És que és maco, la vista no és maco, Mira, el miro i m'agrada, és fort, I ara si el meu fill aquest, que diu que vol que li deixi. Ja ho has sentit, Pol. O sigui que comença a estalviar per un cotxe. O per una T10. Ara coneixerem més bé la Daniela Blume, que a més de sexòloga, matemàtica i filòsofa, és tatuadora. ¿També cridarà mentre tatua? Yo siempre lo imagino el dolor como un caminito, ¿sabes? Como una carretera, como una vía de tren que hace así, va de tu cuerpo hasta dentro, hasta tu alma, ¿vale? Molt bé, aquesta metàfora de la carretera està molt bé, perquè som en un programa d'autoescoles. Yo puedo meter en ese carril, en ese tren que va de tu cuerpo a la fuente, a lo que eres, yo puedo meter más información. Pobra noia, que només venia a fer-se un tatuatge. Y así es como utilizo el dolor, así es como lo sublimo. Jo el que dic és que transmeto informació a través del tatuatge. Què tatues? Titulars de notícies? Seria el primer diari en pell humana. Volies algú relacionat amb la dona, no? El poder femení, no? La mare universal, la terra també una mica, no? Per mi el tatuatge representa un missatge profund que ens transmetem a nosaltres mateixos. La part subconscient està enviant un missatge a la part conscient. Jo aquestes coses me les poso en un pòstit a la nevera. És molt menys dolorós. Este es el diseño estrella y es un diseño que, o sea, la peña que se lo hace, su vida cambia drásticamente después de esto. ¿Cambia para bien o...? Para bien. Bona pregunta. Sempre s'ha de llegir la lletra petita. L'Andrea volia un símbol primer, però no parava de mirar a l'Hèlix Nebula, selfie que estava aquí, i dic, te'l vols fer? I ella, Per què et vols fer la nebulosa Hèlix? Es como fuerte, es no agresivo, pero no sé, me llamaba mucho y desde el primer momento quería ese realmente. I... Dios. Perfección. Bien. Ha quedat clavado. Com és la Daniela? Pues és una persona que aprèn molt ràpid. Vale, jo he tingut a diverses persones ja que he ensenyat, però ella realment és com que mostra molt interès i en seguida se li queden les coses i... Ja t'ho diré després del teòric. Vaig tatuar en el meu canal de YouTube el Víctor, que era el meu tatuador, Ah, que també ets youtuber? No pares? i se'm donava tan bé Ai, que em mereixo només de veure l'agulla. això de venir d'un altre lloc, i com que sempre segueixo les senyals que em posa la vida, dic, vale, doncs serà que haig de tatuar, què puc fer amb el tatuatge? Això de seguir els senyals va molt bé a l'hora de conduir. Dios, está perfecto. Es que queda increíble. Tío, está perfecto. Guaita, la Daniela també té tatuada una nebulosa Hèlix. Ah, que l'Andrea no s'ha tatuat la nebulosa Hèlix en si. S'ha tatuat el cos de la Daniela tatuat amb la nebulosa Hèlix. Ha fet un Inception. El resultado final creo que no podría estar mejor, la verdad. Perfecto. Ara només falta que algú es tatuï el braç tatuat de l'Andrea amb el cos tatuat de la Daniela per seguir amb aquesta matrioshka de tatuatges. Després pujarem al teòric amb la Daniela.
Qui està a punt de pujar a l'examen pràctic és l'alumne de l'Emma, la Rosa. Ara farem l'última pràctica amb ella. Avui anirem a Vilafranca i començarà a conèixer entorns i llocs on pot anar perfectament el dia d'examen. En 2 setmanes em examino. Ara ja cada vegada que anem quedant per fer classe anirem a Vilafranca. Tranquil·la, ja veuràs que bé que sortirà. Jo encara em veig una miqueta verda, però la... Jo també et veig una mica verda, però per la brusa que portes. Ens n'hem d'anar. Vinga, anem-hi. Anem-hi. Vinga. Mira, si arriba el dia que anem a l'examen i aprovo, la trobaré a faltar. I vindré a fer les pràctiques després per estar amb ella, perquè és que m'ho passo de conya. Adéu, bon dia. Adéu. Aquest any serà, vamos, la bomba. Te'n recordes, Rosa, com va el neteja vidres? Embrague. Sí, merda. Arrenquem, tranquil·la. Enrere, endavant i primera. Es nota que s'acosta l'examen, eh? Estic una miqueta nervioseta. Mira, aquesta senyora condueix. Tu creus que no has de conduir tu? No, ja, per això t'ho dic. Vas arrendo. Perquè jo ho vull fer. La seva actitud és bona, i si l'actitud és bona, té moltes possibilitats que surti bé. A veure, darrere aquest blanc que porta llums, accelera. Ai, la mare del Tano. Aquí, tercera, Rosa. Bueno, ja podem respirar una miqueta, ara, No, ara ja tenim una recta. Quarta, I ara vaig a quarta. Vinga, amigo. Rosa, estàs anant un palet a la dreta, centra't en el carril. Rosa, Perdona. que anem de dreta a esquerra. No, perquè mira les llums i se me n'han anat. No te'n vagis a l'esquerra, Rosa. A la que deixes una mà del volant. I quan puguem, posar-nos a la dreta. El carril és llarg, tenim temps? Pues ja està, ja estem a la dreta. Sí, però més a la dreta no cal, Rosa? Aquest excés de velocitat, per la seva capacitat, doncs, comporta això, que hi hagi moments que no pugui controlar bé en quina posició va el cotxe. Gira. Apareixem a una glorieta. Rosa, glorieta? Glorieta? Per on anem? Mira-la, la senyal que tens. Això és una glorieta. Oh, Rosa! Pensava que era una plaça. Primera, Rosa. Freno, embrague fons. Ves girant volant. Vas en primera. Sí. Sí? Vale, doncs vas bé. Passem? Sí, passem, Rosa. Ves mirant tu, no donis gas. Fixa't que jo l'estic frenant. Sí? Sí. Vale, punt mort, freneu molt bé, freno de mà, treus de cinturó, descansa, respira, agafa aire, treu aire. Com ha anat, Rosa? Bé, m'ho he passat molt bé. Creus que aconseguirà aprovar la primera? Sí que ho aconseguirà, clar que ho aconseguirà. Sí, tant. Vindreu altres? I tant, un examen teu no ens el perdríem per res del món. Vale, pues ja està, provaré segur. Amb vosaltres el provaré segur. Esperem que sí. Ens veiem el dia de l'examen. Ara anem a veure com li va a la Melània amb el carnet de conduir. I coneixerem el seu marit, el Màrius. Jo vaig decidir-me treure'l amb el carnet quan al meu marit, en Màrius, li van diagnosticar una metàstasis molt gran en tota la part òssia del seu cos i això feia que ja no podia conduir mai més. Doncs vinga, a poc a poc, segueixo la línia. Ostres, és estret això, eh? El carnet de conduir m'ha semblat el repte més gran de la meva vida, de veritat. Ho veia un mitjà de transport com un altre. M'importava un ràbano. Vamos allá. No toco. Tinc un seda. No, jo surto per la meva línia contínua i em col·loco al carril. I ara un megastop. Veig que mentre condueixes fas monòlegs, també. Parlo molt quan condueixo. No, sí, ja ho veig. Perquè va molt bé estar atent i no distreure't amb altres coses. Doncs mira, aquest no sé què farà. Però si gira a l'esquerra no posa el d'intermitent. Ningú posa els intermitents. I surt en vermell, el veus? Sí. Ui, la gent. 18 anys lluitant perquè conduïssis i mira. Al final s'ha aconseguit. Sí. Em vaig casar amb un noi que és un flipat del motor. Tu l'has d'escoltar, el motor, sentir-lo. Complicat que el sentis, el motor. Hauries d'interrompre un moment el monòleg. Què, te porto bé? Perfecto. Ara podria conduir amb una mà. Molt tranquil. No m'atreveixo. Gràcies a l'autoescola Requena, doncs he aconseguit perdre la por. Vale, aquesta rotonda xunga, eh? Avui està ben tallat, però bueno. Vale. Doncs ella es vol vengar, directament. Perquè jo li he fotut molta canya. Sóc una copiloto molt dolenta. Sí? Et fotia molta canya, Màrius? Que se'n mengen els camions, acosta cap aquí, vas massa ràpid, no sé què... O sigui, era tot el rato que jo arribava suant de Barcelona a Girona. Però suant. I ara m'haig de mantenir. I ara que fas de copilot li fots canya a tu a ella, eh? Em va donant ordres, sí. Tot i que a vegades dic alguna coseta de dir, va, Melania, això, però
em manté perquè realment, ostres, és que a sobre ho fa bé. És que a sobre ho fa bé i vaig tranquil·líssim. Vale. L'únic que tinc encara és el pàrquing, que el tinc una miqueta per millorar, però bé. Muy bé, vinga. Vale, una planta. What? Tranquil. Tela, és molt estret, això. Espera. Tira recte, tirar-nos. Ja està. Sort que vaig forrar la columna, que si no... Com la vas forrar, la columna? És tot capses de cartró obertes, d'acord? I a més vaig haver de demanar permís a la comunitat, vale? El president sóc jo. Sí. L'he fet bé, no he trepitjat la línia, El nostre dia a dia ha canviat molt, perquè quan té una gamma té analítica, ara un altre tractament, ara ràdio, ara químio. L'únic que has de trobar és, sobretot, pel desplaçament del Mario demà, Algú que porti a... perquè jo vaig a Igualada amb el Miquel, d'acord? Tenim 3 fills, un de 13, un de 10 i una de 6. I ara mateix ja som autònoms. Però juguen demà, per tant, diumenge tenim lliure. Sí? Sí. Perfecte. Guai. Pues ja està. I voldràs que et porti a algun lloc? Doncs estaria bé. Si em trobo bé, una paella a Gavà perfecta o allà on sigui. Us porto jo. De broma, quan li van diagnosticar, també deia, pues podríem posar-nos un xòfer, no sé què. Digo, sí, claro, los millonetis. Clar, venga, hombre, esto me lo saco yo, saps? Com em dic Melania, clar que sí. I estic superorgullosa. Vamos. No m'estranya, i a sobre te l'has tret a la primera. Una abraçada, Melania i Màrius, que us vagi molt bé i que us agradi la paella. La Sofia va prometre que quan tingués el carnet de moto portaria la seva àvia a fer una volta. Aquest dia ha arribat i ens acompanya el mestre David, tota una institució al barri. Vaig començar a donar classes aquí al barri als anys 70 i fins ara no he parat. Penso que he ensenyat a conduir, si no a tot el barri, quasi bé a tot. Dic jo que semblo un polític perquè vaig dient adeu, adeu, tal, adeu. Ara que ho dius, tens un aire amb l'Enric Millo. Estic molt, molt content de que Sofía hagi aprovat. ¡Qué bonita! Oye. Ay, no te puedo dar 2 besos ahora con esto, pero bueno. No, que encara li trencaràs la cara amb el casc. Te he traído el permiso de conducir. Sofía Mussones. ¿Vale? Oh, quina veu que té el David. La podem tornar a sentir, sisplau? Sofía Mussones. Ai, com m'agradaria que el David vingués cada nit al meu quarto a explicar-me un conte per dormir. Ya lo tenemos. Toma. Estoy súper contenta. Bueno, he venido aquí en moto, pero con cuidado que no me viese la poli. Ya este es el provisional, definitivo, tiene foto. Ya, pues qué mal, porque parezco como un criminal en la foto. no. Tranquil·la, ningú hi surt bé a la foto. No pasa nada. No te olvides de todo lo que hemos practicado. No lleves pasajeros, y menos si son grandes. No la cojas por la noche, no la cojas si llueve. Ni los viernes. Ni los viernes por la noche menos. No puedo salir los viernes porque la gente está un poco... ¿Crazy? Sí, y sería peligroso. Y ahora cuando vayas por ahí no te piques conmigo, ¿eh? Piensa que yo voy con mi moto y voy detrás tuyo y te veré cómo vas. El mestre David sempre vigilant. Miro des de darrere sense que em veguin com ho fan i si ho fan malament es truca. Dic, vist que t'has saltat, no sé què. Dice que siempre estará por allí vigilándome. Y yo le creo, ¿eh? Qué miedo que da eso. Sí que fa una mica de yo-yo, sí. Tant com posar-li nom a una moto. La Ramo. La Ramo. Ramona para los amigos. Dios mío. Al profe no li ha agradat gaire el nom. No está mal, no t'has roto mucho el coco para encontrar el nombre. Aquí tenim l'àvia de la Sofia, o com li diu ella, la Yayi. Hola, ¿qué tal? ¡Yayi! Hola, ¿no llevas el vestido rojo sexy? Per què no vol eclipsar la Daniela Blume? ¿Sabes que soy el profesor de Sofía? De Sofía. Y desde el primer día en la primera clase me decía, lo que me hace ilusión es llevar a mi abuela en moto. Pero yo te digo ahora que no debes subir en la moto. Usted no se preocupe, que mientras yo no esté bien fija, yo no me subo a la moto. Ahí está. Yayi, per què no vol pujar a la moto? Porque no me fío. Cuando yo tenga un poco más de experiencia, me subiré con ella y nos iremos a donde haga falta, al fin del mundo. Doncs ja ho saps, Sofia. Primer ves agafant experiència amb la Ramona. No es feliz ni nada. Y ahora yo puedo ir a donde yo quiera. Bueno, a ver, tengo a mis papis que me están diciendo dónde puedo ir y dónde no, pero sigo teniendo libertad. Llibertat relativa. Pensa que el David t'ha dit que et vigilarà. Potser un dia vas tan tranquil amb la moto, et saltes un stop i sents una veu que et diu... Sofía Mussones.
Ara farem una pràctica amb la Daniela Blume abans de l'examen teòric. Oi que va dir que es posaria un calçat més adequat per conduir? Doncs a veure si endevineu amb quines sabates ha vingut. Hola. Què tal? Molt bé, i tu? Bé. Veig que... Què? Hem anat amb unes sabatetes finetes, perfecte, eh? L'altre dia vaig dir que portaria bambes i no m'ha donat temps. He vingut amb unes sabatetes molt primetes i molt òptimes per conduir. Bueno, amb ales et pots ficar les meues i jo em fico les plataformes. Sí o no? Em queden de lujo, quin por fas? Jo guanyo molt en plataforma, segur, ja veràs el dia de l'examen. Apa, al cotxe. A veure... On anem ara? Direcció Tibidabo. Però allà hi ha molts revolts, no? Quan ets bastant decidida, doncs anem a agafar el toro ja pels cuernos i anem a fer una carretera amb curves i apretar-la una mica. Ho he estat sentint, ho he estat intuint, em voleu portar per carreteres perilloses. Esperem que les plataformes no t'impedeixin frenar. Uau, mola un muntó fer curva. Mola molt més. La gràcia de la vida està clar que no és a lo recte. Vaig cap al mig, acelero i quan veig la sortida un pelet més. És que és aquest ritme, és com un vals. Bum, pum, Sí, és ballar amb el cotxe. És una mica com el sexe, també. Deixem el gas, mira a la dreta. Què? Has dit que conduïes com el sexe? Puc haver dit alguna cosa així. Perquè has d'escoltar el vehicle, no? I has de ser suau en els moviments i li has de donar el que vol, no? No sé, jo potser sóc millor fent les curves que el sexe, però no acabo de veure la... Però bueno. Hi ha molta gent que no escolta en el sexe, però s'ha d'escoltar. Jo no tinc aquest problema, sempre em poso a escoltar els veïns de dalt. Bueno, va, que t'has guanyat 30 segons de música. Mitja cançó. Ai, sí, m'ha donat un premi! Però ja me l'he guanyat a la segona classe. Sí, em tens content. Bueno, ara arribarem a la ronda, fiquem primera, ens marxem. Està clar que les rondes doncs és un puesto, aixequem l'embrague, que no és ben bé ciutat, que la gent va un pèl més ràpid, pot ser que tenen una màxima de 60, pot ser de 80, amb la qual la penya pot haver estat un psicòpata que va 100. Deixem el gas, embrague segona. Una vegada em vaig ficar a la ronda amb la de 50 sense voler. No tinc por, però això sí que em ve de sèrie des de petita, eh? No em fa por res. No, la veritat és que ha sigut una alumna que ens hem aventurat molt, perquè fer el Tibidabo i rondes en la segona classe es pot fer, però... Estic molt contenta perquè m'encanta ser la primera de la classe. Aixequem una mica l'embrague. És que això és la selva. Freno, aixequem una mica l'embrague. És la selva i a més la gent, doncs, lògicament, va tothom histèrica per sortir de la City o arribar a casa o anar a buscar la canalla. Pues tranquils, xavals, que mira lluny, tu mira lluny. Perquè la gent està tan enfadada quan hi ha un embús. Tio, ja saps que hi haurà un embús. Estigues tranquil, tu saps, fes-te pessigolles, respira... I què? Diria una barbaritat. Estem a TV3. Digue-la, dona, ja la tallarem al muntatge. Digue-la. Masturba't. Pot ser? Masturba't. Has dit masturba't. Però com pots dir això? Estem a TV3? Ja, jo t'ho acabo de dir, m'has dit ho censurem, doncs censureu. Ni de conya. Ara ho censurareu? No. Millor. Has meditat alguna vegada? Jo suposo que... No has meditat mai! Sí. Mira, meditar és respirar, però respirar pel melic, s'ha de respirar pel melic. I has de fer aquest soroll, mira. T'ha d'entrar per aquí l'aire. Ara t'està entrant per aquí, t'ha d'entrar per aquí. No sabem respirar. O sigui, vivim una vida en la que la penya, bueno, respirem automàticament, respirem pel pit. Jo respiro com puc, saps? Amb els pulmons, representa que omplo el pit i hauria de començar respirant per baix. Bueno, tot és treballau. Molt bé, eh? La veritat és que m'has sorprès, eh? Sí, no? Estàs molt content. No és fàcil que em sorprenguin, sí, però... Déu-n'hi-do. Apreta... Deixem el Ferran i la Daniela que agafin aire, que els hi farà falta per preparar el teòric. Després ja veurem la Blume a l'examen. Us agraden els parcs d'atraccions? Doncs anem a fer un curs de conducció segura, que és igual de divertit, aprens coses i no t'has de menjar mitja hora de cua. Com a molt et menjaràs un con. Això és paviment lliscant, és ciment, no és asfalt rugós. Això què comporta? Que patina una mica. No mireu a l'obstacle, no mireu el problema, mireu la solució. On vull anar? Cap allà. Doncs jo em freno i miro cap allà. Fa una mica de por la conducció en situacions extremes, però molt divertit a la vegada. Home, una mica de cangalú sí que fa al principi, però amb il·lusió perquè serà una experiència molt xula. Mireu els peus, eh? Freno. Ara deixo de frenar, mireu el meu cos, eh? Baixa. Davant d'una situació d'emergència hauríem de tenir clar que hem de trepitjar freno i embrague si l'objectiu principal és parar el vehicle. Ara, sense parar, ves tirant. Poses segona per allà davant i vas agafant velocitat. Vinga.
Vale, i ara tu tranquil, ves accelerant. Més, sense por. Ara clava els frenos, fort. Vale, veus que no arribes al primer obstacle? Sí. Què falta? Velocitat. No hi arriba. Endavant, mans al volant. Vinga, tornem-hi. I ara frena fort. Para el cotxe. Perfecte. Ara sí. Veus ara el vas com s'encén els contes intermitents? Això vol dir, informa de que la frenada ha sigut 100%. Molt bona. Que guai, tu. Sí, funciona perfectamente. Està molt bé. Quan fa que tens el carnet? Poc menys d'un mes. Fa que tinc el carnet. Això el carnet del Club Super 3 i el de conduir? És broma. Vinga, l'embrague fora. I ara agafa velocitat. Agafa més. Ara, frena. Fort. I gira suau. Molt bé, ara. Perfecte. Ara sí. La idea de quan arriben és que frenar és dolent. Frenar sempre és l'última opció. I quan marxen de fer un curs aquí, marxen ben vist i ben practicat que la solució sempre és frenar. Mans ben posades al volant, accelera fort, fixa't. Guaita, a més d'ensenyar-te a frenar, et renten el cotxe. Continua. Frena fort i gira. Molt bé, perfecte. I ara estem en un tipus de terra que és com si hagués plogut. I llavors, si li afegeixes aigua, doncs és com si hagués nevat. Sempre que tinguem un problema, la solució és frenar i conduir, girar el volant cap on vull anar. Molt bé, pròxim exercici. L'activitat d'aquest exercici seria veure l'efectivitat del cinturó de seguretat. Encara a hores d'ara hi ha gent a darrere que no se'l posa. He vingut a veure una mica com funciona això, perquè en la realitat aquestes coses, si te les trobes, no saps com reaccionar i així podem posar-ho en pràctica. Ui, això sí que em fa por. No sortirem volant, no? I ara va, cinturons, posats. Aviam. Bé, les mans quietes a les cames, sense moure. Les portes les obrirem nosaltres, vale? Podeu cridar, fer el que vulgueu, però de moment quiets, vale? Dale, Dani. Au, a girar. Ai, que ens despentinem. Mireu com gira el cotxe. Sembla un pollastre a l'ast. Ai, és que em porta aventura això, Ai, quina calor. Què? Posem cinturó o no? O ens el traiem? No, posem cinturó. Cinturó i fixador pel cabell a partir d'ara. Com ha anat l'experiència? Aquí saps que estàs molt agafat, que està controlat i t'ho prens diferent. Jo crec que si trobes a la realitat tampoc ho viurem com ho hem viscut ara, que és com si estiguessis en una atracció. I aquesta atracció com es diria? El cotxe a l'ast? Si el posessin a girar en vertical seria el cotxe shawarma. Au, prou frenades i voltes que al final em marejaré. Preparats per pujar el teòric amb la Blume? I ella ho està? Estic molt nerviosa. No porto l'examen com jo el portaria, perquè no he tingut el temps que calia. Vaja, que no has estudiat gens. No he pogut agafar el llibre i estudiar-me'l de pe a pa. De fet, no he obert el llibre. Molt bé, Daniela. Hola, guapa. Què tal? Perdona. Com estàs? Hola. Bon dia. Ahir, vam tancar l'autoescola per mi. Ahir vaig estar 9 hores fent test, sense parar. Déu-n'hi-do. I alguns els aprovava. Alguns? Per tant, pot succeir. Confio en les meves capacitats, però tot dependrà de les preguntes. Fins que no facis 0 fallos, que no surti de l'autoscola. Però 0 fallos vaig fer... Les últimes. Poques. Què és el que et costa més? La documentació. Sí, realment no tinc molta idea. És que em porto fatal amb la burocràcia. Doncs ets a la meca de la burocràcia. Ja ho sé, és una merda. I què portes millor? Porto molt bé l'estat psicofísic del conductor, les drogues, la fatiga, el somni, per observació pròpia, no? No entrarem en detalls. Si aprovo, serà un miracle i jo seré increïble. Qui sap? Potser passa. Potser passa. Això com és, amb ordinador o amb paper? Amb ordinador. Amb ordinador? Vale. Què? Que també ets hacker? Apa, molta sort, Daniela, que em sembla que et farà falta. Mira, no porta les sabates de plataforma. Justament avui que no ha de conduir. Ja surt. Com t'ha anat, Daniela? A veure,
com t'ho diria? Estic bastant contenta. Era bastant fàcil. Si hagués estudiat 2 mesos i hagués fet tots els testos. Si vas amb ambulància, no? En servei d'urgència, m'he de posar el cinturó. No m'havia sortit mai en cap test, no ho havia vist. Jo tenia un tiet que era conductor d'ambulància, però mai li vaig preguntar. Era ninguno, ¿no? En servicio de urgencia nadie tiene que llevar el cinturón. Pues l'he fallat, aquesta. Ja tenim un error. Veus per què he dubtat? No dubteu mai, vale? Quan feu exàmens. No, i sobretot, estudieu. Mira, una ambulància! No posa el cinturó! No cal! No sé per què el porten, si no l'han de portar. Perquè no estan en servei d'urgència. En servei d'urgència. Ah, per això potser aquesta gent el portava, perquè no estava d'urgència. Ah, això mateix. No? Correcte. Bueno, he après molt. Que nervis. Sort amb el resultat. Gràcies. Més tard ens veiem per saber si has aprovat o no. Al final li has trobat una utilitat al llibre, posar-te'l com un barret. Almenys no et cremaràs el cap. Abans de seguir conduint, portem el cotxe a revisió amb l'Àlex Requena, de l'Autoescola Positiva. A veure si quan surti del taller encara somriu. Què em portes aquí? Cotxe nou? Bueno, cotxe nou. Jo tinc molts cotxes, moltes motos i tinc que estar molt sovint aquí a Rodi. Un vehicle d'autoescola és un vehicle que, pese que sigui molt de nou, fa molts quilometratges. Amb els alumnes sempre n'hi ha el típic copet a una vorera, el sotrac que li dones. Són temes que si no ho toques en el moment pots generar una pèrdua de diners molt gran per l'autoescola i un problema grau de seguretat per als alumnes. Que maco és tot això, tu. Si tu dius... Quin plaer. Anem a mirar-hi l'oli. Nivell anticongelant perfecte. El líquid de fre, fantàstic. Aigua del límpia. Li manca una miqueta. Sí. Li ficarem una miqueta. Vale. Compte, Àlex, que pujarà la factura. Això per una banda. Ara anem a aixecar-ho. Aixecar el cotxe? Però qui es pensa que és aquest flipat? L'increïble Hulk! Ah, pensava que volia aixecar el cotxe força de braços. Però així també te l'aixeco jo. A veure, de fre. Va, el cotxe perfecte. Perfecte. Tens bons alumnes, eh? No sabria què dir-te. Els amortiguadors estan en bon estat. I els smileys de la porta no els reviseu? Fruita... I si s'han desenganxat? O si s'han posat tristos perquè avui és l'últim programa? Tranquils. I els alumnes més. Lluís, cada quan se li ha de fer una revisió al cotxe? Un usuari normal seria recomanable fer-ho una vegada al mes. Hem trigat 4-5 minuts. Cada cotxe ben controlat, el client tranquil, i així és la manera de que els cotxes durin i durin molt de temps. Àlex, fantàstic. Pensa que si ens deixem un canvi d'oli, ja ho faré. Si deixem un canvi de rodes, ja ho faré. Darrere això n'hi ha una avaria mecànica o possiblement un accident. Tenim que estar molt a sobre d'això. Gràcies, Àlex. Vinga, maco, adeu. Adeu. Doncs ja està. Tot a punt per seguir en marxa. Ara anem a veure el resultat de l'examen teòric de la Daniela Blume. Deu haver fet el miracle? Diria que no. Ai, va! Volia esperar-me que m'ho diguessin aquí, però no vaig poder esperar. Volia saber si ja havia provat o no i vaig mirar per internet. I has suspès, oi? No apto, et diuen. No apto a sobre, es como sienta fatal, es en plan, ¿cómo que no apto, tío? Pues no apto. Llàstima, tot i que no em sorprèn. Calculava 3, clar, la que ha sigut 4 és una que encara no la sé. Ella mateixa és conscient de que seria bastant miracle, per què? Perquè tenia que fer amb 9 hores sense llegir el llibre. També, jo que sé, també m'ho mereixia, en plan, m'ho haig de preparar bé, saps? El carnet de conduir és una cosa sèria, en veritat, i al final està en joc la teva vida, la vida d'altres, llavors... ja m'està bé. No ho volia dir, però una mica sí. Què passa? No, lo siento mucho. Aprovarà algun dia? Si compleix i troba el seu espai de temps que li costa, perquè és una xicota ocupada, ho treu seguríssim. Jo crec que la pròxima aprovarà segur. Catalunya, ho sento molt. S'estimo. Vinga, va, et perdonem. Però ja saps què et toca si vols aprovar. Clavar els colzes. Ànims per la pròxima. Per la Rosa ha arribat l'hora de la veritat. Avui s'examina del pràctic per primera vegada. Si hi ha alguna cosa que veus que per algun motiu el retrovisor, alguna cosa que no veus bé, digue-li, comenta-li. Ell, de fet, si tu li dius, escolta, que qualsevol cosa digue-li, no t'he entès el que m'has dit, o vaig per aquí, i tornes a preguntar el que faci falta. Ja ve l'examinador. I aviam si sabeu qui és. L'Àngel, qui havia de ser? Hola, bon dia. Bon dia. Hola. Jo em dic Àngel, Rosa. i sóc l'encarregat d'examinar-lo.
Molt bé. D'acord? Hem vingut a demostrar que la Rosa pot aprovar i pot tenir el carnet i pot conduir. Preparada, Rosa? A veure, jo estic segura, me presento perquè estic segura. Durant els 10 primers minuts vull que condueixi de manera autònoma. Un cop hagi passat aquest temps, començaré a guiar-la jo. Esperem que la Rosa no li agafi un atac de riure a l'examen, perquè riuré jo també, segurament no em podré aguantar. Segurament riuré, perquè la risa és cosa meva, vull dir que no, que és natural meva. Esperem que també se li encomani a l'examinador. On són els triangles de presenyalització de perill? Sí. Peri, Perdó. no s'avanci. Vale. I com els usaria en cas de necessitat? Pues els triangles estan al maleter, en una caixeta guardats, 2 triangles. Bé. Els usaria en cas d'emergència i els ficaria així De doble sentit. De doble sentit, un al davant a 50 metres i un altre al darrere. I visibles? I visibles a 100 metres. Tots dos. Tots Recordi, mínim 50 Mínim metres. 50 metres. Molt bé, doncs quan vulguin, Pues, fins a quin punt els nervis la puguin dominar o no, això és determinant. Si això ho porta controlat, pot anar molt bé. Tinc una coseta que és una medalleta que quan va morir la meva sogra me la va donar a mi. I llavors aquesta medalleta la vaig portar al teòric i com que em va donar sort, doncs l'he portat aquí. A veure si et porta sort i no t'agafa un atac de riure. Vinga, comença l'examen. Caram, li fot canya a la Rosa. Encara la perdrem de vista? Atenta que passa una vianant. Que se'ns posa aquest pel mig. Compte amb el camió de la dreta. Hem passat fregant. I aquest senyal de terra? Ai, que ens tancaran el programa. Tot i que ara que ho penso, si aquest és l'últim. Ei, que no hem posat l'intermitent. Això és una falta lleu. I aquí tampoc el posem? Sí, ara. Vigila! Ai, que li hem tallat el pas a aquest cotxe que ja era dins de la rotonda. Ep, que no has vist els extras? I això que porten una armilla taronja. Vinga, ja acabem. És el moment de la valoració final. recordi sempre, quan surti de les rotondes, senyalitzar. És important avisar els altres del que vostè pensa fer. No fa bona pinta, això. Quan arribi als passos de peatons, i això ho dic per als dos nois de l'armilla taronja, els deixem passar, d'acord? No se li escapa res a l'Àngel. Molt justeta, Ha aprovat, però molt justeta. No m'ho crec. De veritat, és un somni. Moltes felicitats, o més aviat, felicitats justetes. Un aspirant com la Rosa és el que nosaltres desitjaríem sempre. Què? Al final t'has patat de riure a l'examen? Sí que reia per dintre, perquè dic, mare meva, que l'he cagada. No, però clar, això no ho pots dir allà davant de l'examinador. Molta sort. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Gràcies. Molt bé, Rosa i Emma, ara sí que us podeu pixar de riure. Ai, ara no sé si estem rient o plorant. Era per plorar, Per plorar. I a sobre és l'últim programa de matriculats. Us trobaré a faltar. Bueno, ara ja sabeu el que fer. Respira. Ara mateix tinc emoció, molta emoció. Bé, hosti. Jo, nena, oh, que bé, por favor. Estic contentíssima. Por favor, Déu meu. Oi, hem hagut d'apretar molt. Hi ha hagut dies que hem fet classes infantils, torno a venir a la tarda, vinga. I això és un sacrifici que al final, quan veus que té un resultat, et dona una molta satisfacció. És justeta, és justeta, sí, perquè jo he vist cosetes... Home, la reducció que l'examinador ha fet. No sentir que xiulava? Sí. Mira, per ella. Ella m'ha donat la sort.
Sí que és cert que s'ha entrat a una glorieta, hi ha un cotxe darrere frenat, t'has adonat? Sí, sí. Aquesta és una deficient. I després la resta han sigut lleus. Hòstia. Ja ens en podem anar a prendre alguna cosa. Anem-hi. I això que m'ha passat avui, això és d'hòstia. És que és increïble, tu. Jo no m'ho puc creure. L'enhorabona, Rosa, que et vagi molt bé. Gràcies. Doncs fins aquí l'últim programa. Ha sigut una temporada intensa. Hem vist conduir influencers, models... Hem vist exàmens de tot tipus. Hem vist treure's el carnet de gent que semblava impossible que aprovés. Hem vist que sempre s'ha de continuar insistint i que mai és tard per res. Hem vist que bonica que pot arribar a ser la relació entre l'alumne i el professor. Però el que encara no hem vist és la Sofia traient-se el carnet. Se'l traurà algun dia? Ja només per comprovar-ho, Catalunya es mereix una altra temporada de matriculats. O les que calgui, fins que la Sofia aprovi. He mejorado. Gràcies i bon viatge.